Vaya show de dos estarà aquest dissabte a la Crida de l'Eliana a ritme de Com un masclet. I per això proposem un repte a totes les comissions. Esteu preparades i preparats? Així que falleres i fallers de les Falles, el Mercat, el Molí, Falla Verge del Carmen i Josepa, atents i atentes. Anem a fer el nostre trend, el que és el nostre ball. El primer pas és molt senzill, ja saps, amb llengua de signes, així que ja que fer-ho bé. Comencem per explota, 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 explota com un masclet. És com tirar un retronador. Pam. Seguim. Perquè eres valencià, na. Val? Perquè eres mà dreta, així. Perquè eres valencià, rasques dos vegades, valencià, na. I ho fem seguit. Clar, vinga, va. I Perquè eres valencià, na. I tot seguit seria Explota, explota com un masclet. Perquè eres valencià, na. És que ja ho tenen, és Així que aquest dissabte renaixerem de la flama tots i totes a ritme de... Com un masclet! Uau!